Ombres pels ulls, components. Primer, els excipients, substàncies en les quals es dissolen els diferents components de les ombres. Un excipient no ha de ser vulnerable a agents externs, no ha d'atacar, no ha de reaccionar amb els altres compostos del producte, no ha de tenir color ni olor desagradable. Els excipients són la manera que utilitza el component actiu per poder tenir un fàcil accés a la pell. Alguns són la cel·lulosa, el glicerol, polímers ramificats i el més utilitzat, l'oli mineral. Substàncies actives. Aquestes substàncies poden modificar l'aparença de la pell, però no han d'influir ni en la seva estructura ni en la seva funció. El compost més utilitzat sol ser la vitamina E. Substàncies conservadores. Tenen la finalitat de fer el producte més durador. A més, protegeixen el producte de la fermentació o de qualsevol altre canvi que pugui produir-se amb el temps. Els compostos més utilitzats són els tocoferols, el formaldehid i els parabens. Pigments. Els pigments són substàncies colorants insolubles. Hi ha dos grans grups, orgànics i inorgànics. Els pigments inorgànics constitueixen un grup bastant gran. Són estables a la llum, no reactius, es presenten en pols molt fins i no produeixen sols quan se'ls aplica sobre la pell. Però totes aquestes propietats que farien d'ells els pigments ideals es veuen contrarrestades pel fet que els pigments més brillants i de colors més vius corresponen a les sals de metalls pesants i, per tant, per als éssers humans, tòxiques. Entre aquestes tenim les sals de plom i arsènic. Els pigments orgànics utilitzats avui dia es preparen exclusivament per síntesi, però en algunes fórmules encara trobem alguns pigments naturals, com l'àcid carmínic i el carmí d'indi. Les màscares de pestanyes estan formades per un dissolvent volàtil, l'isodecà, per diferents tipus de ceres, com animal, la cera d'abella, vegetal, de caranuva i d'origen mineral, la parafina, un alcà, òxid de ferro i polímers fixadors, resultat d'un procés de polimerització. El coloret, el contouring i el fixador de maquillatge en pols estan formats per diòxid de titani, silicat de magnesi, òxid de zinc i caolín, un mineral d'argila. Un pintallavis porta diferents pigments, l'òxid de ferro groc per a tons marrons, l'òxid de ferro vermell per als tons nudes i l'òxid de ferro ataronjat per als colors brillants. Per als colors vermells o roses s'utilitza la fluoresceïna. També trobem diferents ingredients actius. Aquests són la clau dels cosmètics. Poden ser la glicerina, extractes d'aloe vera o vitamina E. Per fer que el llapis llisqui amb facilitat, utilitzen ceres i per nutrir i hidratar-los se li afegeixen diferents manteques com les de coco, karité o mango.